Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. La Marató de Donants de Sang de Tortosa torna el proper divendres 12 d'abril. Sota el lema «Lo goig és donar-ne, fer-ho entre tots és molt nostre», la Marató d'enguany posa el focus en el gest de donar com un acte d'altruisme col·lectiu que uneix donants i receptors en un mateix objectiu. Per això es fa una crida a implicar-hi la família, els amics, els companys de feina, els equips esportius o els veïns i veïnes. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordà, ha animat a la participació. Convida, no?, este lema també a la participació d'esta donació, acompanyat a la família, acompanyat per la família, pels amics, pels companys de faena, pels veïns, i hem de recordar sempre, no?, que estem parlant d'un acte altruista, col·lectiu, i per tant també estic convençut que un any més els tortosins i tortosines respondran a aquesta crida que fem de manera conjunta des de l'Ajuntament i des del Banc de Sang. La coordinadora del Banc de Sang i Teixits, al Camí l'Ebre, Núria Vilanova, ha remarcat que es busca remuntar les donacions després dels festius de Setmana Santa. Sortim d'una època de Setmana Santa, són èpoques Setmana Santa, estius, Nadals, que sempre el Banc de Sang ens fan patir, i bé, després de Setmana Santa també tenim les reserves una mica baixetes, estem a 5 dies de donació, quan a nosaltres ens agrada estar entre 8 i 10. El president de l'Associació de Donants del Baix Ebre, Francesc Bertomeu, ha apel·lat a la solidaritat de la ciutadania. Penseu que hi ha molta gent que està pendent d'esta sang, com ha dit la doctora Vilanova, necessiten esta sang. Si no la tenim, ja sabeu el que passa, el que ve detrás per a aquestes persones, malauradament. Per tant, no ho hem de permetre perquè sabem, som solidaris. I tots els anys ho hem demostrat. Des de les 10 del matí fins a les 9 de la nit es podrà donar sang i plasma a l'espai Joan Moreira. Al web donasang.gencat.cat es pot reservar cita.